Anem amb el primer exercici, que consistia en determinar les traces d'un pla donat tres punts. Com vegeu, jo ja m'he dibuixat les rectes, jo he unit A i C, aquesta és la projecció vertical, aquesta és la projecció horitzontal de S, i després he unit A i B per a traure R, val? A i B. Una vegada tenim ja les rectes, el que hem de fer és traure les traces. Aleshores, anem allà. Vaig a començar per R. Això és H', i així tindré H. Així tindré B, i anem a veure on està B'. En perpendicular a la línia de terra, així tinc B'. Intenteu ser prou exactes perquè veureu que al final hi ha una dada que, si no heu sigut meticulosos, no vos eixirà bé. Anem ara amb les traces de S. Bé, on la projecció vertical arriba a la línia de terra tinc H', en perpendicular a la línia de terra trobe H, on arriba a la línia de terra tinc B, i en perpendicular tinc B'. Què he de fer ara? Unir les dues Bs, tant la de S com la de R, per a traure la traça vertical del pla. Fixeu-se que mentre jo estigui per baix de la línia de terra, com es tracta de la traça vertical, va estar discontinua, però a partir de la línia de terra ja va aparèixer el pla P. És a dir, va ser visible. I després què he de fer? Tinc aquest punt que acabo de traure i dos H. És molt important que aquestes tres dades em coincidisquen en la mateixa recta. Si no, l'exercici estaria mal. Aleshores, sí, em coincideixen. Unisc aquest punt amb les dues H i, per tant, delimite la traça horitzontal del pla. I hem acabat l'exercici.